l'ànima de Maia. Primer serà un fandango i després unes voleries. Música amb els peus i amb l'esperit et pessiga. Compon música amb els peus i amb les mans parla i s'explica. Amb els ulls canta flamenc i amb tota l'ànima em mira. Aquest era el fandango. Pica i pica terra. Repica taula amb els dits. Pica i pica terra. Repica taula amb els dits. I amb la força, i amb la força, i amb la força que desplega ens hi fem, els pobres, rics. Ningú et va domesticar, ningú et va domesticar ni l'èxit ni la misèria. Mai no vas perdre el compàs, ni per bondat ni per pena. De tant mirar-te de lluny, de no atrevir-me a acostar-me, d'enamorar-me de tu. D'aprendre a escoltar-te. I els espies de la CIA rebuscaven el secret del teu galopar desfet. I els espies de la CIA rebuscaven el secret del teu galopar desfet i de secret no n'hi havia. La xiví més Barbie és la que camelo jo. Si son vato no me la dona, me moriré de tristor. Té el caminar tan airós que tot ho remou. N'és moreneta de petonejar-la al sol. Aquest poema no és d'autor desconegut? Jo que diré ara també. Si t'enxales cap a Quer, penaràs a mi romí, que Sinelo m'on robando, que en Caleli la pirí. Hi ha un... Aquest el vaig escriure fa temps i ara hauria de dir hi havia, però no. Hi ha un cafè a la cantonada que s'acaba amb un mirall que emmiralla mitja plaça del Raspall. De festa es vesteix la plaça. Ve al matí de cap per avall. S'encén la cançó gitana. No et conec, plaça Raspall. L'avi encén un caliquenyo. La sota mata el cavall. Passa un núvol. Saps què penso? M'has ben mort, plaça Raspall.
després de dir-ho ballant, que la pena no es gasta i que el dimoni se'n riu. Ara després de ballar-la d'antic i de ballar-la a Vallclús, la humana festa i la paraula. Ara després de prendre el cop, l'aresta fonda i l'amor solt, l'amor de bruixa. Ara després de fer-se amant del cant endins, del cant de lluny, del cante hondo. Ara després de seguir el fil de Regla Ortega, la Macarrona, Pastora Imperio, Carlos Montoya i Raquel Meller. Ara després de Garrotín i Tanguillo. Ara després d'irreverència. Ara després de boleria i del Carib i la rumba. I ara després de la plana de Lleida i de les places de Gràcia. Ara després del ritme enfollit i de la pau que travessa. Ara després del ritme rebel i de la pau que s'escampa, roent i pensant, fins a l'estrella. L'estrella d'en terra i l'estrella gitana. L'estrella sagnant pels carrers i l'estrella escanyada. L'estrella de tots i per tots i l'abolida. L'estrella del duende i l'estrella de pols. La dels camins. Ara després del romaní, del trio Amaya, d'Antonio Agüero i dels tarantos. Ara després del 17 que naixia i del 17 de la guerra. Ara després d'un bolero al Raval i del rostre de pedra i de pedra morena. Ara després d'arrencar el bull, d'arrencar el vol, d'arrencar el ball. Ara després de París, de Buenos Aires, de Nova York i Lisboa. Ara després de l'Espanya del porc del 36. Ara després de ballar per la terra ferida i pel món feridor. Ara després que, com en Lorca, el cos li va dir que Ángel y Musa se escapan con violín o compás y que el duende hiere y que en la curación de esta herida, que no se cierra nunca, está lo insólito, lo inventado de la obra de un hombre. Ara després que l'home oberta i repicant digués que no, que la llum de la fama ensenyoreix, que la llum, si de cas, republicana i que la llum, si de cas, d'espelma rància a la barraca. Ara després que ella hi ballés, filla del xino al Somorrostro, quasi abans de caminar-hi, quasi abans del primer alè. Ara després que ens hagin robat Barcelona i que ens hagin robat la xaranga i la bulla. Ara després que ens hagin omplert de no-resos tan plens, de no-resos lluents i de no-resos sense cançons ni memòria. Ara després que ens hagin robat el crostó i la sardina. Ara després que ens hagin farcit de capart i tan ordre. Ara després, revolució. Ara després tornaran. Ara després tornarem, Carmen Amaya, per tornar-te a la mar i la platja flamenca. Salut. Dime algo, dime nadie, dime playa, dime Carmen. Volviste a tu barraca llorando desconsolada, buscabas por tus recuerdos en la pared de la cantina, antes niña sorprendida, ha vuelto la Carmen, cantaban los chiquillos a sus madres. Llorabas por tus recuerdos de tanta miseria olvidada, nena, mujer, Carmen y Amaya. Se ha ido del Somorrostro, ha vuelto de sus recuerdos en un martinete amargo. Dame algo, dame nadie, dame playa, dame Carmen. Carmen, Carmen, Carmen. ¿Carmen qué? Amaya. ¿Carmen qué? Amaya. Carmen Amaya. Gracias.